Principalment per fer presentació d'uns cartells que hem estat ficant, i jo passaré a explicar-vos una mica la incògnita que hi ha de molta gent de què significa el C65. En si, la C voldria dir comissió, i comissió és com se va organitzar la plataforma al començament de la plataforma per comissions. Per tant, el que han fet és muntar una comissió. La comissió C65 és un grup de gent antitransvasista integrada per membres de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i la Unió de Pagesos. D'acord en aquestes dues entitats, defensors del riu i per consiguient de les Terres de l'Ebre, hem engegat una campanya de denúncia pública dels principals problemes actuals que tenim al territori, com és l'estafa que estan fent a les Terres de l'Ebre, que suposa el transvasament de l'Ebre a València, per mig del canal Xerta-Sénia. Esta campanya de denúncia de la comissió C65 se centra també en altre engany fragant de que els pous de Vinallop, precisament al costat del riu, són per reserva dels pous de descontaminació del pantà de Flix, que no creiem que els pous són un altre transvasament. La comissió C65 estem denunciant públicament i la nostra intenció és que la campanya sigui duradera, que no s'acabi fins que s'aconseguisquen que s'anul·len aquestes obres. No descartem fer altres campanyes en la col·laboració de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i la Unió de Pagesos. Ara, qui serà? Montesó. Joan Montesó us explicarà el resto del tema. Bé, bon dia a tots i a totes, gràcies per haver vingut en aquesta roda de premsa. La presentació d'aquesta campanya i de la posada del cartell que estan fent aquesta obra per trasbassar l'Ebre a València, la Unió de Pagesos i la Plataforma de Defensa de l'Ebre, i C65, acabem posant damunt de la taula aquesta problemàtica que és el canal Xerta-Sénia, un canal que avui per avui no té cap hectàrea de regadiu, no saben quan se començaran a posar les primeres hectàrees, que han fet perdre la il·lusió als pagesos i pageses d'aquest territori, perquè portem molts anys, no veiem que sigui una sortida, només veiem un canal de transport en direcció sud, la qual cosa ens fa tindre la temor a la plataforma de nosaltres que sigui una vegada més un engany per aportar aigua a València. Aigua a València, la qual cosa ens diuen que és per a nosaltres, per als nostres regadius, però nosaltres no podem pagar això, i posem damunt de la taula, damunt de la crisi econòmica que està vivint aquesta societat i també, com no, l'agricultura, una crisi endèmica, som incapaços de poder pagar aquesta obra. Com l'amortitzarem? No hi ha ningú que ens doni solucions. Ens acaben dient que ens costarà 3.000 euros hectàrea l'entrar al canal i a part tot el rec de dins de la finca. Avui per avui, les nostres economies de l'explotació agrària no ens permet assumir aquests costos. Per tant, denunciem públicament, conjuntament amb la plataforma, que això no és per a nosaltres. I si és per a nosaltres, que algú ens digui quin tipus de finançament tindrem i si serà a molt llarg termini. Tampoc podrem assumir l'aigua, pagar el cost de l'aigua del dia a dia, setmana a setmana, tenint en compte que hi ha unes zones de bombeig, unes bombes ficades al riu, només dels mínims i del que es tindria de pagar, això és quasi inviable. Una altra cosa que no s'ha solucionat, i ho hem dit des de la Unió de Pagesos moltes vegades i de la mateixa plataforma, que és què passarà amb els pous que hi ha dins la zona regable del Xerta-Sénia. Aquests pous, a nosaltres ens ha costat molts de suors i moltes llàgrimes a moltes famílies de les Terres de l'Ebre, d'estos pobles que reguen el Baix Ebre i Montsià interior, i ningú ens ha donat solució. Sí que sabem el que fica la concessió d'aigües del Xerta-Sénia, que aquests pous de la zona regable del Xerta-Sénia passaran a formar part de la comunitat general del Xerta-Sénia, la qual cosa ens fa temer que siguéssim expoliats una vegada més. I tenint en compte el que està passant també a Vinallop, el que ens podem trobar és que una vegada més siguéssim una moneda de canvi, un territori de canvi a causa de diners. Agricultura a canvi de què? De fer camps de golf a altres zones del territori, sigui valencià o d'en sigui, o per a una especulació simplement de l'aigua. Gràcies i tot seguit us parlarà Manolo Tomàs.
Hola, bon dia. Des de la Plataforma de Defensa de l'Ebre donem suport al treball que està fent aquesta comissió. Total i ple. Estem totalment d'acord en aquesta col·laboració a nivell de pagesos. I a més estem molt satisfets i molt orgullosos de tindre-la. I volem denunciar la persecució i vandalisme que s'està fent sobre aquesta campanya informativa que s'està fent simplement per a conscienciar, per a ficar el debat de que exactament què és el que està passant a les Terres de l'Ebre. En aquest sentit, ens sentim bastant molestos perquè no només hi ha un silenci, i nosaltres pensem que pactat i còmplice de lo que significa aquesta obra, sinó que ens agradaria saber des de quina institució, des de quin pressupost s'estan dedicant a trencar els cartells que s'estan col·locant en diferents llocs perquè la gent pugui reflexionar el que està passant. Pensem que això no és un vandalisme aïllat, sinó que és un vandalisme organitzat. Per tant, ens agradaria molt saber exactament què suposa econòmicament aquesta obra actualment, quina inversió hi ha, com s'està executant, qui l'està rebent, com s'estan utilitzant els diners, en quin estat estan els comptes de la construcció d'aquest canal. Exactament, demanem una auditoria sobre el que està costant este canal, d'on surten els diners, a on van a parar i quan queda per gastar. No sigui cosa que algú estigui xupant del bote mentre els altres estem pensant que aquí s'està fent una obra que serà per al futur del territori. Nosaltres estem convençuts, com han dit abans els companys, que és una obra per a transversar, és una obra que a més estratègicament estava al pla ideològic del Partit Popular, estarà al pla ideològic de la Conca de l'Ebre, i ens sorprèn bastant que siguin capaços de col·locar-la al pla ideològic de la Conca de l'Ebre, que properament faran públic, i no siguin capaços de fixar quin és el cabal mediambiental necessari per al manteniment del delta. Per tant, demanem una auditoria econòmica i responsabilitat, si s'escau, de lo que ara pensem que és un malbaratament de diner públic en una obra que creiem que el territori no la necessita, que no està pensada pel territori i que damunt, d'alguna manera, creiem que conculcarà bastant el nostre futur. A més, denunciem i ens agradaria des de les autoritats que fes una investigació sobre qui està trencant els cartells de la campanya sobre el teatre Sénia. I al mateix temps aprofitaria l'ocasió per dir qui està fent vandalisme sobre les pancartes de la Unió de Pagesos. Què està passant aquí? Què passa? Que damunt de que es vol fer una obra que espoli el territori, damunt se vol acallar a la gent que mantenim la nostra preocupació. Jo penso que és un tema bastant greu. Les Terres de l'Ebre han de fer una reflexió. Això no mos convé, però és que damunt sembla ser que està mal vist que diguessin que no mos convé. Hasta on volem arribar? Per tant, demanem responsabilitats. Aquí hi ha autoritats, aquí hi ha cossos policials, aquí hi ha una administració. On van els diners? Qui se'ls queda? Per a què els gasten? I qui està fent aquest vandalisme? Penso que això és prou important per a nosaltres. Al mateix temps, aprofitant aquest estat de col·laboració que estem tenint en la Unió de Pagesos, cosa que nosaltres, sincerament, estem bastant contents, manifestem el nostre suport en aquest moment a la Unió de Pagesos davant la problemàtica que tenen de persecució i al mateix temps els desitgem la màxima sort possible en les properes eleccions. Creiem que és molt important que entitats, organismes que tinguin molt clara el que és la defensa del territori, la lluita contra els transvasaments, puguin assolir cotes de poder institucional. Per tant, tot el nostre suport en la campanya que està fent a les càmeres agràries, a les eleccions sindicals agràries, per part de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. És una mostra més de solidaritat. Quin és el seu nom, perdona? Paco Curto. Tota la secció completa de jubilats de la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Per això els 65. Pero que Manolo venga porque va a un tel a retrasar. Va un tel a retrasar. Aquell està més que jubilat encara. El cap de setmana no hi havia també, això, la neu i la bona, quan tengo de veritat no... Un parell de dies, menys 9 graus, de poli poc, de buscar un port de que s'ha pogut pegar per la cara,